Bé, bon dia. Primer de tot, moltes gràcies, Xavi, per la presentació. I també agraït que l'organització d'aquesta jornada m'hagi convidat a participar en aquest acte. Jo sóc mestre, bàsicament, fonamentalment. Com a mestre em sento honorat de participar avui aquí, perquè les persones que esteu treballant en aquest àmbit de acompanyant a persones que estan en una situació difícil a la vida, doncs em sembla un acte realment generós i molt necessari. I com a mestre, que jo no he tingut l'oportunitat de treballar en aquest àmbit, considero que hi hagi col·legues que esteu fent aquesta feina, és molt d'agrair. Com a ciutadà, em sento realment esperançat, perquè penso que realment hi ha projectes, hi ha persones que estan vetllant perquè les persones que en un punt han tingut alguna cosa difícil a la seva vida, que s'han vist involucrades en situacions que probablement no han desitjat o que no haurien sigut les que millor els hi haguessin convingut, doncs puguin ser acompanyades per altres professionals que se'ls miren d'alguna manera amb bons ulls. I com a ponent estic nerviós, imagino que com totes les persones que han pujat aquí, sempre amb el dubte de el que jo aportaré serà suficientment interessant. El temps que tenim és reduït. Jo diria algunes coses sintèticament i m'arrisco a dir alguna cosa que no sempre és la que estem habituats a escoltar. En el sentit que jo vinc d'una mirada sistèmica, la mirada sistèmica té les idees molt clares en relació a com es generen alguns dels tipus de conflictes amb els que conviuen les persones que estan en aquests espais, en aquests centres, i per tant assumeixo aquest risc de dir alguna cosa que en un punt hauria de ser molt matisat i que espero que sigui escoltat des d'aquesta dimensió com una oportunitat, com una finestra oberta a llegir situacions des d'altres perspectives, perquè la vida d'alguna manera bàsicament ens genera aquesta possibilitat de tenir diferents, enfocar-nos a diferents mirades. Habitualment començo, tanco les meves intervencions o algunes de les meves intervencions amb 4 o 5 objectius que considero que són bàsics a l'educació. Avui faig al revés, començo amb aquests objectius perquè em sembla que d'alguna manera responen clarament al que es pretén amb aquesta jornada. I aquests objectius són molt sintètics, jo després els amplificaré i tornaré a tancar aquesta intervenció amb aquests objectius. I el primer objectiu és que l'educació, l'aprenentatge, només es pot dur a terme si allò que nosaltres els hi proposem a les persones que estan en un procés de desenvolupar noves habilitats estan vinculades amb la vida. Jo crec que aquest projecte ho ha demostrat en les diferents intervencions de les persones que han estat a la taula, que allò que ha motivat o que ha mogut a les persones que han participat en aquestes formacions els hi ha sigut significatiu, són aquelles coses que en una part tenen una vinculació amb aspectes importants de la seva pròpia vida. Tot el temps que dediquem en el món de l'educació a algú que no estigui vinculat a la vida és temps perdut, perquè l'aprenentatge no és una qüestió que ve determinada per una expectativa externa. L'aprenentatge és inherent a l'ésser humà i en aquest sentit, si nosaltres els hi proposem coses que realment no formen part del seu propi desenvolupament, no té massa interès. Tenim un conflicte encara important en el sistema educatiu, no solament en el sistema educatiu de les escoles d'adults en aquest tipus de centres, sinó en el sistema educatiu en general, i és que continuem pensant que l'aprenentatge ve determinat per alguna cosa extern. L'aprenentatge és intrínsec de l'ésser humà, és un moviment intern i el seu desplegament depèn de com l'extern a la persona desenvolupa realment allò que ja forma part de la seva pròpia biologia. Un segon gran objectiu tindria que veure amb que l'educació ha de fomentar un espai biogràfic, ha de servir perquè les persones construeixin una imatge i un registre del que és la seva pròpia vida. Si jo escolto avui les experiències que s'han mostrat que tenen a veure amb la línia de la vida o la història de la vida, és totalment coherent amb això que estic plantejant. Si no aprenem què som, com a persones, com a individus, com a membres d'una espècie, si no podem construir o reconstruir el nostre procés de vida, difícilment aprenem coses que siguin interessants. D'alguna forma, aquest àmbit biogràfic l'hem de cuidar extraordinàriament. Un tercer objectiu tindria a veure amb que l'educació està vinculada al desenvolupament cultural.
Durant anys hi ha hagut un procés que ha tingut a veure molt amb l'alfabetització, que les persones sapiguessin els aspectes bàsics de l'aprenentatge de la llengua, dels algoritmes, però això ja fa molt de temps que d'alguna manera ens ho hem de mirar des d'un altre lloc. L'espècie humana ha desenvolupat en aquests segles i bastants anys que ens precedeixen coses extraordinàriament interessants. El que ens il·lustra com a espècie és justament aquesta capacitat de generar cultura. I l'educació ha de facilitar això. Ni tan sols avui en dia podem dir que l'educació té a veure amb la transmissió d'informació, perquè això ho tenim resolt extraordinàriament amb els mitjans tecnològics dels que disposem en aquest moment. Per tant, d'alguna manera hem d'apropar als éssers humans, a les persones de les diferents edats i diferents contextes, a desenvolupar aquesta cultura, no solament per participar i conèixer-la, sinó per contribuir a transformar-la. I això es pot fer a qualsevol àmbit, a diferents nivells, però a qualsevol àmbit. Un quart objectiu, i probablement en aquest sentit i des de la perspectiva del treball que esteu fent és molt important, té a veure amb el fet que l'escola ha de ser un espai, l'escola, l'educació, els centres educatius, han de ser un espai de convivència. Un dels grans objectius que l'educació s'ha de plantejar és que hem de ser, d'alguna manera, afavorir la conciliació. Hem de desplegar una reconciliació entre les diferents parts que formen, d'alguna manera, la nostra comunitat, la nostra societat. Aquesta reconciliació té diferents nivells. La imatge que abans ens ha plantejat l'Anna, que és d'una persona que va fer un treball en el seu centre, per mi planteja una de les fites més importants. Per què té tanta força aquesta imatge? Perquè aquesta imatge ens recorda que la relació entre el masculí i el femení és fonamental. El sol i la lluna, com la lluna i el sol convergeixen en una sola imatge que d'alguna manera es projecta amb una gran potencialitat. I com emergeixen aquestes estrelles que d'alguna manera ens donen la confiança i l'esperança de que hi ha un altre món possible. En aquest sentit, un dels grans reptes que tenim a nivell comunitari és reconciliar el masculí i el femení. Venim d'una societat patriarcal. Nosaltres, com a origen d'espècie, hem format part d'una societat matriarcal que a la deriva de l'espècie es va tenir que desenvolupar com una societat patriarcal per la sobrevivència pròpia de l'espècie. I ara tenim un conflicte molt important perquè la societat patriarcal no dona resposta a les necessitats que realment tenim com a comunitat. Maturana, que és un biòleg xilè molt interessant, diu que no podem ara tornar enrere i anar cap a lo matriarcal perquè lo patriarcal no funciona. Hem de crear un nou tipus de comunitat, un nou tipus de societat que ell anomena la societat matrística, que és una societat en la que realment lo masculí i lo femení convergeixen amb els seus valors i no en la seva confrontació. La majoria de conflictes que tenim a les escoles ordinàries, i jo podria quasi assegurar que una part molt important dels conflictes que tenen les persones que estan en institucions que d'alguna manera estan perquè han tingut algun conflicte amb l'autoritat o amb la justícia, tenen que veure amb una dificultat per haver viscut d'una forma favorable la relació entre el masculí i el femení. Necessitem generar un respecte profund per cada una d'aquestes dimensions perquè, si no fem això, continuarem confrontats. També hem de reconciliar el que té a veure entre els fills i els pares. Mentre els fills no puguem mirar amb bons ulls els nostres pares, indistintament de com aquests pares han estat actuant a la vida, tenim una dificultat per crear aquest espai de conciliació. Hi hauria molts nivells en aquest sentit. Però l'objectiu final de tot aquest procés de la reconciliació té a veure amb la pau. L'educació ha de fomentar una consciència sobre la pau en el món perquè és la garantia de que realment el món es pot transformar en una direcció més favorable. I un cinquè objectiu tindria a veure amb el fet de que els espais educatius han de ser espais que inspirin la possibilitat de desenvolupar somnis. L'educació sense somnis no porta enlloc. Necessitem crear un espai educatiu on d'alguna manera cada persona pugui desenvolupar els seus propis talents. Estigui on estigui aquest espai educatiu, sigui en quin context estigui, necessitem que cada persona pugui reconèixer allò que és més valuós. Aquestes persones que probablement estan en aquests espais, en aquests centres, han mostrat a la comunitat, a la societat, la part més fosca de la seva vida.
una de les virtuts que pot tenir un procés d'acompanyament educatiu en aquests espais és justament mirar aquesta part fosca per convertir-la en un talent. De quina manera realment aquestes persones poden aportar posteriorment al seu pas per aquests espais alguna cosa que sigui valuós per la comunitat. Aleshores, des d'aquest punt de vista, des d'aquests objectius, crec que tot el que avui s'ha presentat aquí està molt en coherència. M'encantaria poder conversar sobre tot això, sí, és difícil estar aquí sense poder establir aquesta conversa, però m'agradaria continuar dient algunes coses en relació a amb què ens estem emmirallant en aquest moment per canviar el sistema educatiu. I hi ha una cosa que és molt important per nosaltres que té a veure amb la neurobiologia. Hi ha un principi a la neurobiologia que és bàsic per transformar la intervenció educativa i pedagògica, que explica que tots els éssers humans, com tots els éssers vius, tenim una estructura interna, un programa biològic que està destinat a l'èxit. Aquest programa, d'alguna manera, no necessita res dintre del propi programa per poder esdevenir favorable. Necessita d'un context que realment el cuidi i que permeti que aquestes potencialitats que el programa porta es puguin desenvolupar. Si pensem en l'exemple d'una llavor, qualsevol llavor que us imagineu, nosaltres quan plantem la llavor perquè esdevingui un arbre o una planta, no li fem res a la llavor perquè es converteixi en aquella planta. No li diem a la planta t'has de fer un roser o t'has de fer una olivera. La llavor porta el programa per esdevenir un roser o esdevenir una olivera. Però el que sí farem és cuidar el context. Cuidarem la humitat, cuidarem l'abonament, cuidarem tota una sèrie de coses perquè aquella llavor faci el que tingui que fer. Amb els éssers humans passa exactament el mateix. L'estructura interna, aquesta cèl·lula original que ve de la fecundació d'un òvul per un espermatozoide, aquesta cèl·lula única conté tota la informació que necessita per esdevenir el que serà el potencial humà. A la quarta mitosis de la cèl·lula, és a dir, bàsicament en els primers moments de la vida, la cèl·lula pren una decisió importantíssima. I aquesta decisió és que es convertirà en un ésser humà i no serà una rata o una mosca del vinagre, perquè el genoma humà és pràcticament calcat al de les rates i al de les mosques del vinagre. I això ens diu una cosa molt important, i és que la capacitat de presa de decisions que té aquest programa biològic és extraordinari. I al cap de poques mitosis, les cèl·lules es comencen a convertir en teixit ossi, en teixit del sistema nerviós, en tot el que necessitarà l'ésser humà per desenvolupar-se com un ésser viu. I ningú li diu a la cèl·lula que ha de fer això. I aleshores nosaltres tenim la fantasia de que quan els éssers humans ens anem desenvolupant com a infants o també com a adults, hi ha d'haver-hi algú de fora que ens digui el que nosaltres hem de fer. I en el moment que quan els infants petits algú els diu no, estàs equivocat, això no està bé, hauries de fer-ho d'aquesta o d'altra manera, els infants deixen de confiar en la seva estructura interna i es tornen dependents de l'exterior. I aquesta dependència ens vulnera profundament les nostres grans capacitats com a éssers humans. Ara bé, hi ha una diferència importantíssima entre la llavor d'una planta o un mamífer o l'ésser humà. I és que l'ésser humà neix amb una fragilitat extraordinària a la vida, però amb una plasticitat que no té, diríem, no té limitació. Jo sempre poso l'exemple d'un elefant. Quan neix un elefant, després de 20 i pico de mesos de gestació, el que tenim és un elefant petit, un elefant en miniatura, però al cap de pocs minuts és capaç de posar-se a quatre potes, és capaç de buscar l'aliment, i al cap de poques hores o pocs dies és capaç de seguir la seva manada. I per tant té una capacitat d'autonomia extraordinària i de sobrevivència impressionant. Però l'elefant, al llarg de la seva vida, només farà dues coses. Una, es farà més gran. Cada vegada serà més gran. I l'altra és que es reproduirà. I no fa res més. L'ésser humà neix amb una limitació a la sobrevivència extraordinària, amb una gran fragilitat, però amb una plasticitat en el seu sistema nerviós i en el seu sistema biològic que li dona unes possibilitats il·limitades. Però hi ha una diferència
també important entre la manada d'elefants i el grup humà. I és que els elefants no modifiquen a través de la seva relació el procés de creixement, però els éssers humans, la tribu, el context social, la família, sí modifica la manera de créixer aquesta estructura biològica de la criatura. Els éssers humans som extraordinàriament dependents dels aspectes emocionals que envolten la nostra vida. I aquests aspectes emocionals, d'alguna manera, creen una confusió o creen una deriva, a vegades confosa, en relació al seu propi procés de creixement. Per tant, els espais educatius són bàsics i importants per poder compensar d'alguna manera aquestes dificultats. A l'educació ordinària, la família compleix una funció bàsica, que és la d'acompanyar aquest procés. Però quan, per alguna raó, una criatura, un adult, ja no conviu en el seu espai familiar, ja no està en el seu context de vida bàsic, necessita d'alguna manera referents favorables que li permetin continuar construint aquest procés de socialització. En aquest sentit, l'educació dintre dels espais que d'alguna manera on estan aquestes persones en situació de manca de llibertat és fonamental. Aquest és un aspecte important. Un altre aspecte important des de la neurobiologia té que veure amb el fet de que la vida es dona gràcies a que es desenvolupa una membrana semipermeable que permet establir una interacció entre el que hi ha dins de la cèl·lula i el que està fora. Aquesta imatge que és bàsica pel desenvolupament de la vida és bàsica per entendre com es donen els processos educatius. Aquesta membrana és la que generem a nivell social entre el que passa a nivell de la vida interna de la persona i el que passa en el seu exterior. O el que passa dins d'un centre que està, un centre d'adults que està dins d'un espai d'aquest tipus, o el que passa fora d'aquest espai, creant una interacció. Tot el desenvolupament humà està determinat pel funcionament de les membranes i de les interaccions que es donen entre l'interior i l'exterior. I hem de garantir que aquest exterior doni resposta a les necessitats interiors des de molts nivells diferents. Vaig molt de pressa, són idees que caldria matisar, però voldria incorporar una altra idea de la ciència que té a veure justament amb les neurociències. De les idees que la neurociència està desenvolupant avui en dia, n'hi ha diverses que són fonamentals. I una és l'estructura del nostre cervell tricervell. Nosaltres tenim tres nivells de cervell, el cervell reticular, el cervell límbic, el cervell cortical, i cada un d'ells treballa amb unes funcions, amb unes velocitats i amb unes característiques determinades que ara no puc exposar per una qüestió de temps. Però m'agradaria que només tinguéssiu en compte un fet molt important, que és que cada un d'aquests cervells es desenvolupa en una època determinada de la nostra evolució com a espècie. El cervell reticular es desenvolupa quan els éssers vius passen de l'aigua a la terra i colonitzen el territori i comencen a agrupar-se. Qualsevol moviment en el territori, qualsevol moviment que es doni a la vida en el nivell de la sobrevivència afecta profundament el cervell reticular. I el cervell reticular va a una velocitat que nosaltres no podem calcular, que és impressionant. Aleshores, cada vegada que una persona canvia de territori, cada vegada que una persona té una situació a la vida crítica, difícil, el seu sistema reticular es posa en alerta i comença a treballar. I treballa per la sobrevivència. I a vegades la sobrevivència col·lisiona amb els interessos comuns. El cervell límbic és el cervell de la memòria de l'espècie, la memòria emocional dels mamífers. I d'alguna manera ens mobilitza aquells aspectes més profunds de la nostra vida. Treballa també una velocitat extraordinària que nosaltres no podem controlar. I després ve el cervell cortical, que diu que és el cervell que nosaltres sempre hem estat mirant, però va a una velocitat superlenta en relació al cervell emocional i al cervell reticular. Nosaltres creiem que prenem decisions contínuament a través del nostre cervell. El nostre cervell està molt mediatitzat pel nostre inconscient i a més és moltes vegades segrestat per la informació de l'olímbic i de l'ocortical. En aquest sentit, totes les persones que acompanyen processos de vida difícils, tant d'infants com d'adults, necessitem tenir un coneixement profund d'aquestes dinàmiques. Però
La neurociència també ens diu una altra cosa molt interessant, que és que hi ha una relació sense escletxes entre lo emocional i lo cognitiu. Lo emocional i lo cognitiu són les dues cares de la mateixa moneda. Els últims anys s'ha fet un esforç important en el nostre sistema educatiu ordinari per introduir l'educació emocional. Però desenganyem-nos. No podem fer educació emocional o no podem fer activitats emocionals en qualsevol context una hora a la setmana, dues hores a la setmana o un cop de tant en tant. L'educació emocional és inherent al desenvolupament de les persones perquè el cognitiu i l'emocional estan totalment implicats. La neurociència ens explica en detall com funcionen aquestes dinàmiques entre l'hipotàlam i la part límbica, la part cortical, etc. Per tant, necessitem fer un canvi de registre i entendre que en qualsevol situació d'aprenentatge, en qualsevol context d'aprenentatge, hi ha d'haver-hi una implicació de l'emocional d'una forma realment significativa. I això vol dir que les persones que acompanyem processos de creixement i d'aprenentatge necessitem tenir un domini extraordinari d'aquest món emocional. Un món emocional que també posa en marxa les nostres pròpies experiències. I una tercera qüestió que volia compartir té a veure amb algo que ja fa anys que es ve desenvolupant, que s'ha fet ressò d'un treball de Howard Gardner, que són les intel·ligències múltiples. Sí? Jo crec que amb el que he escoltat de les diferents experiències dels diferents països d'aquest projecte, s'està desenvolupant aquest nivell de les intel·ligències múltiples. I necessitem entendre que una persona és intel·ligent no solament si domina la seva part lògico-matemàtica o lingüístico-verbal, sinó té també altres oportunitats des de la dimensió del domini de l'espai, des de la dimensió del domini de la kinestèsia, del que és motricitat ampla i fina, des del punt de vista també de l'àmbit musical i l'àmbit artístic, i també des de la intel·ligència interpersonal i intrapersonal, que és la intel·ligència que diem emocional, tal com la va definir Goleman en el seu llibre de fa molts anys. Aleshores, necessitem acompanyar processos educatius i d'aprenentatge que d'alguna manera estiguin vinculats amb aquestes intel·ligències. Aleshores, fixeu-vos, tenim la neurobiologia, tenim les neurociències, tenim les intel·ligències múltiples, tenim una cosa que té a veure amb la física, que és extraordinàriament interessant. Per exemple, la física ens diu, hi ha un principi de la física que és l'entrellaçament, que explica que quan dues partícules de la matèria han estat juntes en algun moment, quan se separen, continuen vinculades per sempre. Això vol dir que quan éssers humans que formem part del mateix llinatge hem estat en algun punt formant part d'aquesta història familiar, continuem vinculats per sempre, indistintament de si aquests membres del sistema familiar estan presents o no estan presents, estan vius o no, o formen part de generacions molt antigues. I un altre principi de la física que coneixeu molt bé té a veure amb el paper de l'observador. Avui en dia sabem, pels experiments que s'han fet amb els electrons i amb altres àmbits de la física, que quan una persona observa una realitat, a través del que ella observa, canvia aquesta realitat. I això té una conseqüència extraordinària en el món de l'educació. Segur que recordareu un experiment dels Estats Units de fa ja una colla d'anys en què en una escola gran arriba un grup de mestres nous. Una part d'aquests mestres els hi presenten els seus grups d'alumnes i els hi diuen: aquests grups d'alumnes que us han tocat, mala sort. Vosaltres sou els novells de l'escola i aquest any us toca els pitjors grups de l'escola. I per tant, de moment us heu de conformar amb això. I amb l'altre grup de mestres nous els hi diuen que aquells grups que els hi donen són els millors grups de l'escola, que han tingut molta sort, que no sempre tindran la mateixa sort. I al final del curs avaluen els resultats dels dos grups. I resulta que els alumnes dels grups que els hi diuen els mestres que són els pitjors, els hi van donar els millors grups de l'escola. I el rendiment acadèmic d'aquests alumnes ha baixat en picat. Els alumnes que eren els alumnes més difícils de l'escola, els hi diuen els seus mestres que són els millors de l'escola. I els resultats acadèmics d'aquests alumnes pugen d'una forma extraordinària. I qui determina l'èxit? La metodologia? Els alumnes? O el professor o la professora que mira amb bons ulls les expectatives que té amb els seus alumnes?
el futur, no solament de l'educació, sinó de moltíssimes coses de la nostra comunitat i de la nostra vida, depèn bàsicament de la capacitat que nosaltres tenim de mirar la realitat des d'una altra manera, des d'un altre lloc. Si generem expectatives favorables, si tenim una mirada favorable sobre algo de la vida, tindrem èxit. Si nosaltres mirem a les persones que estan en aquests centres durant aquest temps de la seva vida, que si, suposo que ja us ho haureu fixat, però el nom de centre penitenciari té que veure amb penitència. Penitència vol dir que d'alguna manera estic allà perquè hi ha hagut alguna cosa que no ha sigut funcional i ara ho estic pagant amb un preu determinat. Però si jo veig aquestes persones com a penitents, no sé fins a quin punt genero la possibilitat o l'esperança de crear una mirada diferent d'aquestes persones a la seva realitat i a les possibilitats de crear una nova perspectiva de vida. Aquesta idea de que aquests espais educatius dintre d'aquests centres són una segona oportunitat és molt important. Les persones, totes les persones tenen dret a tenir una segona oportunitat, una tercera, una quarta si fa falta. I us diré una cosa curiosa que té a veure amb la mirada sistèmica, i és que les primeres oportunitats, la majoria de vegades nosaltres no les escollim. I algú dirà, Carles, cadascú fa el que creu que ha de fer. Des de la mirada que nosaltres treballem, moltes vegades estem impulsats amb un moviment que nosaltres no controlem des de la consciència. Justament pensar que la vida té una segona oportunitat és una gran esperança, perquè si d'alguna manera la primera oportunitat no la vam controlar, vam estar d'alguna manera mediatitzats per alguna cosa a actuar la vida d'aquesta manera, aquesta segona oportunitat realment ens dona una esperança que té molt de sentit. Aleshores, hi ha una cosa molt important amb totes les persones que acompanyen processos del tipus que vosaltres esteu treballant, que és poder distingir entre la persona i el que aquesta persona ha fet. Aquesta persona és responsable totalment dels seus actes. Si els seus actes des del punt de vista de la justícia requereixen d'una pena, requereixen del que sigui, és evident que ha de ser així. Però quan jo miro a aquesta persona, l'haig de poder veure amb una diferència. Haig de poder distingir la part de la persona de la part del que ha fet aquesta persona. Un educador, un psicòleg, un psicopedagog, qualsevol persona que acompanyi un procés amb aquest tipus de situacions necessita fer aquesta distinció. Perquè si no la fa, només veu allò que aquella persona ha fet. Però això no penseu que passa en aquests centres, passa a l'escola ordinària. Quan ens arriba un nen etiquetat d'hiperactiu o un nen etiquetat d'agressiu o del que sigui, la majoria de nosaltres té la tendència de quedar-se amb l'etiqueta, de mirar la imatge del que no és funcional. I el primer exercici bàsic que requereix fer a la nostra tasca és poder distingir entre la persona i la seva forma d'actuar. Això li dona la possibilitat de poder actuar en el futur d'una altra manera. A més, i jo sé que això és arriscat de dir, a més sabem que en una part molt important aquesta actitud, aquesta manera de fer d'aquesta persona té que veure alguna cosa amb la seva història familiar. Nosaltres portem una llarga història familiar a la qual d'alguna manera estem com vinculats extraordinàriament per un acte de fidelitat extraordinària. Allò que van fer els nostres besavis o els nostres avis va deixar una petjada impressionant en la nostra vida. I encara que nosaltres no els coneixem, no els tenim, diríem, no en tenim informació, pot ser que estiguem vinculats a alguna cosa que els hi va passar. Fa pocs dies treballava amb un grup de persones i una de les persones tenia molts problemes amb aspectes de joc. Sí? Estava ficat en qüestions de ludopatia. I conversant amb aquesta persona apareix una història interessant. Un besavi que es va jugar a la casa a les cartes. Cosa que passava, fa dos o tres generacions, passava més d'una vegada. Aleshores, què passa amb aquest fet? Que si aquest besavi
es va jugar a les cartes la seva casa, la besàvia es va quedar sense res, els fills es van quedar al carrer, tot el sistema familiar va quedar entrampat en una situació molt difícil, i una cosa que fan els sistemes familiars és quan passa alguna cosa així, no volen saber res del besavi. Diuen, no, tu no ets digne de pertànyer en aquest sistema, en aquesta família, i l'exclouen. Està perfecte, sí? És lícit, sí. És comprensible, sí. És funcional, no. Perquè una de les coses que hem après en els últims anys és que les coses que no es resolen a nivell emocional o a nivell del sistema acaben tornant-se a repetir. I més endavant, una altra generació actua com actuava l'avi per tornar-li, o el besavi per tornar-li a donar la presència. I d'alguna manera això es perpetua generació a generació fins que d'alguna forma no hi ha algú que ho pot mirar d'una altra manera. L'educació no és teràpia. L'educació ni en l'espai educatiu ordinari ni en l'espai educatiu que estem fent referència avui serveix o ha de servir per fer la teràpia d'aquestes persones. Però ha d'ajudar-nos aquesta mirada als mestres, als educadors, per poder fer un altre tipus d'acompanyament, per donar-nos compte d'una cosa que per nosaltres és molt important, que és que no hi ha ningú que estigui equivocat. D'alguna manera, les persones, quan actuem a la vida, actuem moguts o commoguts per alguna cosa important i significativa, que moltes vegades és inconscient. Quan nosaltres tenim, a vegades, alumnes a l'escola, quan són petits, que els hi preguntes, quan fan 2 + 2? I els alumnes, que encara no en saben prou d'això, diuen, fan 5, fan 6. O... I la tendència dels educadors és dir, estàs equivocat, no està bé. Però realment està equivocat? En el seu pensament, 2 + 2 a la millor fan 5. Potser no és la resposta totalment encertada, però ell té un raonament que el fa pensar així. Si jo intento comprendre què és el que el mou a dir 5 o a dir 3 o a dir 6, puc crear una conversa que ens apropi a una possible solució. Però si jo li dic a una criatura 3 vegades, no, t'has equivocat, no està bé el que dius, la criatura deixa de confiar en la seva estructura interna i es torna depenent del que li diuen els adults externament. I ja han perdut un tren molt important. I és aquesta falta de coherència entre el que la criatura viu internament i el que viu externament. La felicitat, el benestar, té molt que veure amb el grau de coherència del que cada persona sent internament i allò que li ofereix el context. No és gaire difícil imaginar-me que les persones que estan en aquests centres dels que estem parlant han tingut vides complicades, han tingut vides difícils, han tingut vides que d'alguna manera no han mirat profundament les seves necessitats. I en aquest sentit s'han vist impulsats a fer coses que d'alguna manera probablement no han sigut decisions pròpies. Vull remarcar que qui fa una acció que atenta contra la seguretat o contra el benestar de qualsevol altre necessita assumir aquesta responsabilitat. Però m'agradaria que poguéssim distingir que assumir la responsabilitat no comporta que aquella persona no tingui altres possibilitats a la vida d'actuar d'una altra manera. Necessitem ajudar i acompanyar aquestes persones des d'àmbits molt diversos perquè puguin expressar i mostrar quina és aquesta part estranya, curiosa o desconeguda de la seva vida. Aquí també s'han mostrat coses molt interessants que tenen que veure amb l'art. Com des de l'art, des de la cultura, des del món simbòlic, les persones poden expressar allò més profund. Aquest dibuix del cor i la lluna, quan el va dibuixar aquesta persona, no sabia què estava dibuixant. Però en aquest dibuix hi ha un acte de reconciliació, hi ha un acte amorós, hi ha un acte simbòlic de que allò que està dividit en el seu cor, aquella dimensió de lo masculí i lo femení, del pare i la mare, que d'alguna manera no pot incloure d'una forma favorable en el seu cor, en aquest dibuix queda inclòs. I això fa un acte, és un acte de reconciliació, de possibilitat de veure les coses i viure les coses des d'una altra dimensió. Bueno, no sé com anem de temps, eh? Tenim 10 minuts. Una de les altres coses que és important per les persones que acompanyem o acompanyeu aquests processos té que veure amb saber també quins són els nostres límits. Sí?
generalment els mestres, especialment les persones que treballen en l'àmbit social, tenim una tendència a voler resoldre més del que ens toca. Hi ha un moviment vocacional que ens impulsa cap aquí, però també sabem que cada vegada que nosaltres traspassem la frontera d'allò que és possible fer, ens posem en una situació complexa, perquè assumim responsabilitats i tasques que no ens corresponen. Hi ha un principi en el treball d'acompanyament que té a veure amb que no podem fer més del que les circumstàncies ens permeten. Podem fer moltes coses, però no més del que les circumstàncies ens permeten. Una altra idea té a veure amb el fet de que aquestes persones tenen dret a ser vistes des de els seus valors i no només des dels seus defectes, de les seves dificultats. A mi m'agradaria anar-ho tancant amb algunes actituds que considero que són bàsiques per fer aquest tipus de procés i que des del punt de vista dels processos d'aprenentatge em semblen molt significatius. La primera d'aquestes actituds té a veure amb la confiança. Jo crec que ja ha sortit aquí a la taula, moltes persones han parlat d'això. Hi ha un escriptor del món de l'economia que es diu Stephen Covey, que en un llibre que es diu El factor confiança té una frase molt interessant, molt suggerent, que diu que l'èxit en els projectes que nosaltres ens plantegem a la vida són directament proporcionals a la confiança que hi depositem. Si no tinc una confiança plena en que realment el que nosaltres estem fent en una situació d'educació pot esdevenir un canvi, una transformació en allò que estem intervenint, doncs difícilment aconseguirem un bon resultat. La confiança és bàsica per poder transformar la realitat. Aquest canvi de mirada, aquesta capacitat de mirar i diferenciar la part fosca i la part clara, les oportunitats, d'alguna manera ve molt determinada per la confiança. Una altra actitud bàsica, que aquí també s'ha especificat moltes vegades, té a veure amb el reconeixement. Reconèixer aquestes persones des de totes les seves dimensions. Reconèixer l'altre. Fer un treball dintre dels col·lectius, dintre dels grups, en què les persones puguem aprendre a reconèixer-nos, a conviure en un espai en el que cadascú té algo important que compartir. Una altra actitud molt important té a veure amb la capacitat d'escoltar. Normalment els educadors tenim tendència a parlar. En aquest cas, un educador necessita dedicar temps a escoltar, el que l'altre li porta. Una persona que ha viscut o que està immersa en una situació ben difícil de la vida necessita temps per poder expressar allò que realment li passa. Si no donem temps i no aprenem a escoltar, les persones només ens mostren una part del que estan vivint. Fins que no generem la confiança i la complicitat, aquesta comunicació de lo profund no apareix. Una altra actitud molt important, i jo entenc que en una part difícil, té a veure amb l'alegria. I un diria, home, com es genera alegria en un espai que les coses són difícils, que la gent està allà perquè han passat coses que han sigut molt complexes? Hi ha una de les nostres mestres que té una frase que a nosaltres ens impacta molt, que diu, tan sols un cor alegre pot aprendre. Per tant, ens ho hem de fer venir bé, hem de generar les situacions perquè realment l'alegria formi part també d'aquests contextos. I una actitud molt important per a les persones que acompanyem aquests processos té a veure amb la gratitud. El gran regal que algú que acompanya i fa un procés educatiu amb alguna d'aquestes persones, el gran regal que els hi podem fer és ser modeladors d'agraïment. Tenir la capacitat de poder agrair allò que també ha sigut complexa. El cor d'aquestes persones està tancat a l'agraïment, està ple de dolor, està ple de malestar. Necessitem posar-los en contacte amb l'agraïment. L'agraïment que, per algun motiu, la vida els ha portat en aquest lloc, en aquesta situació, però que hi ha esperança perquè això pugui ser d'una altra manera. Agrair profundament el que la vida ens ha donat. L'agraïment és la part, el preàmbul
el preàmbula perquè realment es pugui donar un procés de transformació. Aquest procés de transformació ve determinat per la capacitat de distingir com és que estem a on estem, què ha passat, a sentir a com han sigut les coses, a agrair-les per poder fer un procés que ho canviï. I una de les actituds importants també dels que acompanyeu aquests processos té que veure amb la presència, estar presents. Quan un educador o una educadora està present amb l'altre, amb el grup, aleshores aquesta presència li dona seguretat i li fa veure que és important per nosaltres. Per tant, d'alguna manera, aquestes actituds nodreixen aquestes oportunitats. I retorno als objectius. Allò que fem en aquests àmbits educatius té que veure amb alguna cosa important per la vida. Té que veure amb la possibilitat de crear una història, una biografia. Com és que la vida m'ha portat aquí? Com és que estic aquí dins, vivint aquesta situació? Com és que m'he fet protagonista d'algú que no desitjava, però amb el que m'he vist involucrat? Com generem també un espai de cultura? Com fem que les persones que viuen aquestes situacions tinguin també la sensació de que poden contribuir amb alguna cosa a la comunitat? Com fem també que es donguin aquests espais de reconciliació? La reconciliació és el que ens posa en pau amb la nostra vida, quan realment donarem una oportunitat perquè aquestes persones, quan surtin d'aquests espais, puguin fer-ho d'una altra manera. I com generem els somnis? Us imagineu? Qualsevol de nosaltres dins d'un d'aquests espais, sense la possibilitat de poder somiar que hi ha una cosa diferent, de que puc actuar d'una altra manera a la vida i que d'alguna manera hi ha algo que m'espera en aquesta segona oportunitat. Com podem fer que allò que en una part va portar algú a actuar a la vida d'una forma no favorable es pugui convertir en un talent, en una fortalesa? Si mirem a cada una d'aquestes persones des d'aquesta capacitat de brillar, si som capaços d'acompanyar-los per treure la part fosca i que apareixi la part millor de cadascun d'ells, realment potser aleshores podem imaginar-nos que tindran aquesta segona oportunitat i que podran veure la vida i podran actuar la vida d'una altra manera. Penso que el vostre treball és un treball extraordinari, és d'una generositat impressionant, i penso que aquest tipus de projectes donen moltes esperances perquè es pugui generar un canvi i que d'alguna manera puguem passar d'una situació difícil a una situació de penitència a una situació de generar una altra, que una altra vida, que una altra manera de fer és possible. Cada vegada que algú de vosaltres està acompanyant des d'aquesta dimensió, des d'aquesta capacitat de veure la part humana profunda de cadascú, no solament esteu fent un regal a cada una d'aquestes persones, també li esteu fent un regal a la comunitat i també us esteu fent un regal a cadascú de nosaltres, perquè d'alguna manera de tot això tots n'aprenem alguna cosa. És la frontera entre la salut mental i les dificultats mentals és molt petita. La frontera entre actuar la vida d'una manera adequada i d'una manera no tan adequada, encara que aparentment aquesta frontera és molt gran, probablement és molt més petita del que ens imaginem. Si nosaltres mirem enrere i veiem les generacions de les que venim, els nostres pares, els nostres avis, els nostres besavis, els nostres tatarabesavis, només que anem una mica més enllà, jo no m'atreviria a dir, com a mínim, de la meva família, que no hi ha hagut algú que no ha actuat fraudulentament. És molt probable que a la meva vida hi hagi hagut un assassí, hi hagi hagut un estafador, hi hagi hagut algú que ha actuat contra els principis de la vida. I jo formo part d'aquesta família i a les meves cèl·lules hi ha tota aquesta informació. Jo dono gràcies que la vida m'ha donat l'oportunitat de mostrar la part més meravellosa de la història de la meva família. Però quan veig algú que ha expressat la part més fosca, penso que també per ell és important poder imaginar-nos que en algun moment podrà mostrar l'altra part.
podrà reconciliar aquests dos mons que en una part estan oposats per construir un altre procés de vida. Aleshores, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i us agraeixo el fet d'haver-me convidat. Moltes gràcies. Un torn de paraules i si hi ha alguna pregunta que hagi quedat pendent per algun altre grup. Agrair, Carles, per les teves paraules. Penso que tots els que estem vinculats d'alguna manera ens hem identificat en moltes de les teves idees. Per tant, bueno, agrair-te el posar sobre la taula una mica el resum del que ha anat sortint des dels diferents països. Tenim una pregunta. Hola, sí. Bé, la veritat és que m'ha agradat molt la conferència que has fet, els punts que has tocat. Jo porto 10 anys de professor i he passat per molt... És la primera vegada que estic en un centre penitenciari, no? Però bé, he tocat aula secundària, que això també és una penitència, segons com ho visca un, una gran penitència. He treballat també a la universitat, a la societat, en fi, molts contextos, no? Llavors, aquestes reflexions finals que has fet de quines són les aptituds o les qualitats que ha de desenvolupar un docent, un professor, on són els nostres límits, bé, has parlat de la confiança, del canvi de la mirada, de la capacitat d'escoltar, del reconèixer l'altre, de l'alegria, la gratitud, tenir presència, qüestions relacionades amb el que se'n diu ara la comunicació creativa emocional, com si haguéssim aquí descobert res de l'altre món, no? És que el que passa és que ens adonem ara d'una cosa que ja hi havia. És curiós com parlo des del meu punt de vista, eh? Jo no he rebut això. Jo això ho he hagut de desenvolupar. A mi no m'han ensenyat això. És curiós que ens ensenyen a les universitats tota una sèrie de continguts, però després quan ve la pràctica docent, aquestes coses que són bàsiques i que per mi són la línia entre l'èxit escolar i el fracàs escolar, de vegades pensem que l'èxit escolar es deu a tecnologia, es deu a coneixements, a estructures, etc, etc, i ens deixem el nivell micro, no? Que és la relació interpersonal, una cosa tan fràgil, tan plàstica, entre el professor i l'alumne, no? I per tant la dinàmica de l'aula. Doncs tots aquests valors, aquestes actituds que tu apuntaves, en el meu cas no van ser desenvolupades. No sé si aquí algú les ha pogut desenvolupar en alguna mena de curset, doncs estaria molt bé compartir aquest coneixement, no? Perquè ja m'agradaria a mi, no? I jo crec que aquest punt és bàsic, i més en un context de centre penitenciari, pel tipus d'alumnat que és, que jo encara m'estic fent una mica familiaritzant-me amb aquesta mena d'alumnat, no? Que porten històries vitals tan tràgiques. Als instituts també m'he trobat aquests casos, no? D'alumnes amb un fracàs escolar enorme, on ja des del primer dia la resta de professors diuen tal alumne no, aquest alumne tal, o també m'ho ha arribat a trobar a la universitat. En fi, a mi això em planteja dilemes morals, perquè si un professor creu saber-ho tot ja des del primer dia, en realitat no és un bon mestre, perquè un bon mestre és aquell que està aprenent contínuament, tots estem aprenent contínuament. Fa poc vam invitar a Jacint Verdaguer a una autora, la Ana Maria Villalonga, que ens ha fet un article que es diu Un matí al purgatori, no? I al primer paràgraf, ella acaba el primer paràgraf dient gràcies a aquesta escola, gràcies a aquests mestres, gràcies a la vida per l'oportunitat de venir aquí a aprendre. Hòstia, jo no sé què va aprendre, però ho deia de veritat aquesta senyora, sí? I el contacte i la sinergia, el que es va crear en l'aula va ser meravellós, perquè aquella senyora estava aprenent i els alumnes estaven aprenent. I per uns moments ens vam oblidar que estaven en una presó, sí? Perquè allò estava viu, sí? Llavors, la meva reflexió a tot això és com desenvolupar aquestes coses, aquestes actituds
que jo crec que són unes actituds que van molt més enllà de la dinàmica en l'aula i que tenen a veure amb actituds de la pròpia vida. És a dir, això ho desenvolupem tots els dies, o no ho desenvolupem, o fem el que podem, en fi, cadascú té la seva motxilla, d'acord? Aquí no hem de jutjar. I m'agrada la paraula respecte, que crec que és una de les coses que, bueno, potser el meu discurs una mica trasnotxado, no? Però el respecte és bàsic, el respecte de professor a alumne i d'alumne a professor. A més, perquè la paraula respecte, a mi m'agrada molt l'origen de les paraules, la paraula respecte ve del llatí, vol dir tornar a mirar, espetare, mirar. És a dir, torna a mirar allò que tu tens davant, no jutges, no et fies per la primera impressió, que sol ser enganyosa, intenta veure realment què tens allà, canviar la mirada. Perquè allà és quan realment es produeix un diàleg, diàleg vol dir dos paraules, que és productiu, perquè un respecta l'altre i, per tant, tu pots ser respectat. I crec que això és molt positiu i això és arriscar-se en molts casos quan es va amb aquesta actitud en una aula, ateses les circumstàncies, jo estic parlant. Curiosament, enguany tinc menys problemes que mai he tingut però en l'aula, en institut, en secundària, és molt difícil perquè no hi ha aquest respecte. I no és només que això ve de casa, dels pares i tal, sinó que els docents ho hem de procurar i n'hem de ser molt conscients. Veure l'altre i fins i tot també confrontar l'altre, d'una manera acompanyant el seu procés, però també aquesta referència, no? Que jo trobo que és important. Els mestres tenim límits. I això és important també remarcar-ho, perquè si no sembla que aquí tothom pot passar per damunt de nosaltres, inclosos els alumnes, i això no és així. Gràcies. Gràcies. Jo us convido a llegir un llibre que es diu El maestro del corazón. Sí? És d'una científica canadenca que es diu Anya Marquie i explica les investigacions dels últims anys en relació al cor. I hi ha una sèrie d'evidències, avui en dia hi ha milers d'investigacions que expliquen coses substancials sobre la vida que no formen part encara de la nostra cultura quotidiana. Però en el llibre la Marquie recull investigacions dels últims 20 o 30 anys que demostren que el cor és un cervell i que bàsicament el que pren les decisions de la vida és el cor. I el cervell el que gestiona és les estratègies, perquè aquestes decisions que emergeixen del cor siguin funcionals. I ens trobem davant d'una nova sinapsis. Un dels reptes, diríem, evolutius de l'espècie és una nova sinapsis entre el cor i el cervell. Una distància molt curta, però que a vegades tardem molt de temps en poder gestionar. I, d'alguna manera, la funció del cor ens permet fer una transformació que no ens la permet el coneixement. Només es pot canviar la mirada sobre algo si aquest algo ho portem amorosament al nostre cor. Si ho pensem, si tenim la certesa, si a nivell cognitiu nosaltres ho mirem, és molt probable que no sigui prou consistent. Però quan realment nosaltres integrem una cosa difícil en el nostre cor, aleshores la nostra mirada canvia. I en aquesta interacció, en aquest diàleg que tu planteges, la mirada canvia radicalment la interacció. Jo li puc explicar mil de coses a una persona o una persona amb dificultats, però si quan la miro des del reconeixement, el respecte, i accepto que a la seva vida hi ha hagut algo que l'ha impulsat en aquesta direcció, però que puc distingir que realment no és exactament el que ell és com a persona, automàticament algú canviarà. I aquest canvi permetrà un procés que es coneix des de fa molts anys, que és el treball sobre la resiliència, la capacitat que tenim els éssers humans de sobreviure a les situacions de crisi o de conflicte molt important. Aleshores, els educadors, les educadores, les persones que interveniu, que intervenim en l'àmbit educatiu, tenim que ser favoridors de resiliència. Hem de ser, de tenir aquesta capacitat d'acompanyar en els processos difícils de la vida. De tal manera que deixarem una impronta que potser nosaltres no veurem, però que generarà un canvi en el futur extraordinari. I una altra cosa interessant també en la part del cervell cognitiu és que la part moderna, nosaltres tenim el còrtex i el neocòrtex, però tenim la part prefrontal del cervell,
és la part que genera les noves connexions, les noves sinapsis, les que permeten crear un coneixement diferent. I curiosament, i extraordinàriament, aquesta part prefrontal no es desenvolupa a través ni de la memòria ni de l'exercici, diríem, escolar. Es desenvolupa bàsicament a través de la meditació. És a dir, que el futur de l'ésser humà, en una part, les seves capacitats superiors les desenvoluparem no perquè estarem en situacions d'aprenentatge o de coneixement instrumental contínuament, sinó que perquè serem capaços de meditar, serem capaços de visualitzar, serem capaços de crear imatges sobre la realitat que no són exactament les que veiem. La capacitat de moure'ns en la complexitat i en la incertesa i de crear relats diferents sobre com és la vida ens canviarà profundament. I hi ha una paradoxa molt interessant que segurament heu llegit, que és el gat de Schrödinger, sí? Un físic quàntic que diu: tenim una caixa negra i a dins de la caixa negra hi ha un gat i al costat del gat hi ha un recipient amb menjar enverinat. Hi ha una palanca que, si el gat apreta la palanca i obre el pot, menja l'aliment i s'enverina i es mora. Aleshores, Schrödinger pregunta: el gat està viu o està mort? I la ment dual, la cultura de la que nosaltres venim, que és una ment casual, causal, que és lineal, que és plana, diu, uns diuen està mort perquè aquest gat és molt espavilat i haurà apretat la palanca i s'haurà menjat el verí, i altres diuen no, està viu perquè encara no s'ha menjat el verí. El futur no depèn de la polaritat, sinó depèn de poder veure les dues possibilitats a la vegada. El gat està viu i mort a la vegada. Mentre no obro la caixa, les dues possibilitats són igual d'importants. Un dels grans canvis que transformarà el nostre món és el canvi d'una paraula, una sola lletra, que és això o això, per i, això i això. Què és més important, lo masculí o lo femení? Què és més important, aquesta idea religiosa o aquesta altra? Anem cap a un món en què hem de dir una i l'altra. I el dia que nosaltres puguem reconciliar en el nostre cor les diferents possibilitats, se'ns obrirà una oportunitat que fins ara mai hem pogut imaginar. Gràcies. Alguna pregunta més, alguna intervenció? Si no, passaríem a concloure.